Doncs em va oferir l'oportunitat de presentar l'acte d'avui a l'Ateneu Barcelonès. Els he de confessar que la sensació d'estar davant d'un moment determinant en la projecció política de Santiago Escot era com a mínim una realitat constatable. Fa molts anys que Santiago Escot i jo mateix, Francesc Castany, ens movem en una mateixa línia de servei patriòtic per tal de col·laborar a portar Catalunya a tota la nació catalana a la seva independència. És per això que puc parlar amb coneixement de causa sobre la persona i la trajectòria de Santiago Escot. El nostre conferenciant d'avui respon a un patriotisme d'arrel sòlida, profunda, intel·lectual i de caràcter insubornable. Ell trenca completament el judici caracterial que ens feia Josep Pla quan deia: és molt difícil de donar una idea massa esquemàtica del català. És un home de marca i de frontera, pressionat a quatre vents, fatalment dubitatiu, ressentit, insatisfet, masoquista. En fi, home de sortir al pas dient que la seva Constitució és contradictòria i complexa. Allà on l'ínclit empordanès i veuen el català un home de marca i frontera, es pot i contraposa el fet de sentir-se senyor de si mateix i amo de les claus de casa seva. Les ventades de les que ens parla en Pla les atempera amb la seva dialèctica. Del dubte dels esllanguits en fa confiança en la victòria i la malaltissa insatisfacció de l'esclau la converteix en sana fructificació de l'esperit català. La seva trajectòria política va començar fa més de 20 anys al costat del professor Carles Muñoz Espinal i actualment és el president executiu de l'Associació Patriòtica Catalunya Acció, de la qual jo mateix tinc l'honor de ser-ne conseller. Des d'aquells incipients anys 90 de finals del segle XX fins nascut al segle XXI en el que ens trobem ara, Escot ha portat una lluita infatigable al servei de Catalunya. No ha estat un camí de roses per a res, però aquesta llarga mili en Santiago Escot li ha comportat poder mostrar públicament un irrefutable punt de serveis i ha tastat el dur camí del binomi de la política i de la fidelitat al país deparen a un català. Sap de quina pasta estan fets els nostres connacionals, però més important encara és que té apamat el nostre nom i sap picar fort allà per on s'esquerrarà més l'imperio. I si cal, fa xiular les orelles al Borbó en una mascleta de dignitat catalana instants abans d'aquella final de Copa a l'estadi de Mestalla. Avui, a l'àgora del nostre Ateneu, Santiago Escot ens ve a parlar d'una de les seves passions més fondes, el cap i casal de Catalunya, Barcelona. Que ningú s'erri en el joc de les jerarquies passionals, perquè per Escot, Barcelona és indissoluble de Catalunya i Catalunya és indissoluble de Barcelona. Però digues són les seves mostres de pregona estima i defensa de la nostra capital nacional. Des del seu encertat i més que mai reivindicable a hores d'ara, opuscle de l'any 1991 contra el senatisme polític amb un eloquent subtítol que deia Guia per a saber a qui no s'ha de votar com a alcalde de Barcelona, on s'encarava a l'espanyolisme Murri de Pasqual Maragall, fins al seu assaig introspectiu de com s'ha de comportar un conseller de Barcelona intitulat Joan Fiveller Model de Caràcter, de l'any 2004, més recent que aquí, sense oblidar el bon estol d'articles de denunciar polítiques municipals errònies i lesives als interessos dels barcelonins. Com tampoc puc deixar de citar els seus tres discursos en plena plaça Sant Jaume a primers de l'any 1993, damunt un tamboret i megàfon en mà, les seves úniques armes, denunciant el saqueig impositiu de l'Ajuntament de Barcelona, llavors governat per en Maragall, i cridant a un nou tancament de caixes, com el que inspirà un dels seus model d'alcalde, el doctor Bartomeu Robert. Aquelles diatribes han estat d'efectes retardats perquè avui dia, fins i tot, Pasqual Maragall ha acabat per acceptar, en certa manera, les tesis que en Santiago Escot va proposar en aquells instants. En uns moments on el país vull ànsies de llibertat, però on la boira dels indecisos i dels capats és més densa que mai, fomentada per capitans de cap atordit, cor corromput, puny feble i peus encadenats a fer-li entre esquenes, la figura de Santiago Escot se'ns presenta tocant més de peus a terra que mai i sabent amb determinació cap a on ha d'anar aquesta nau nostra que és Catalunya.
Avui el proper port electoral són les municipals de Barcelona, el far de Catalunya, i Santiago Escota és aquí per desgranar-nos-en el vital paper de la nostra capital en el procés de la independència de Catalunya. Abans, però, que prengui la paraula, vull fer-li el recordatori de la dedicatòria que li vaig fer al regalar-li, ara farà uns dos anys, una edició moderna al català, escrit a la nostra llengua, del manual per a unes eleccions que va escriure Tuli Ciceró, és a dir, personatge de segles A, amb motiu de la campanya electoral al Senat del seu germà Marc Tuli Ciceró. Deia així: apreciat Santiago, aquest manual per a unes eleccions és una lliçó de com funciona el sistema electoral democràtic, però també són les bases per guanyar unes eleccions. Amb totes les diferències temporals que hi vulguem posar, està clar que som fills de Roma i ho seguirem sent, crec que per molt de temps. Tuli Ciceró era un spin doctor de la seva època i un sociòleg polític de primera línia. Els seus consells queden lapidàriament gravats al discurs de Marc Tuli Ciceró amb la toga de candidat, senzillament brillant. Santiago, espero que siguis l'homo novus de la propera contesa, i si Tuli li recordava al seu germà que medita cada dia que davalles cap al fòrum, sóc un home nou, aspira al consolat, és Roma, jo, el teu germà, i entén-me el concepte de germà, Santiago, Francesc, et diu, medita cada dia, Santiago, quan davalles cap al fòrum, sóc un home nou, aspiro al consolat, és Catalunya. Amb tots vostès, doncs, els deixo amb les paraules de Santiago Escola. Moltes gràcies, Francesc Castany, per aquestes amables i encoratjadores paraules. I moltes gràcies a aquesta venerable sala i a aquesta venerable casa de l'Ateneu Barcelonès per acollir aquesta conferència d'avui i moltes gràcies a tots vostès per assistir-hi. Senyores, senyors, el 26 de gener del 1939, quan va caure la ciutat de Barcelona, les forces de la anomenada cinquena brigada de Navarra, comandades pel general José Solchaga, pare d'aquell ministre socialista en Felipe González i personatge també d'infausta memòria pels catalans, van arribar a Vallvidrera per fer la seva entrada a la ciutat. I es veu que quan aquell criminal franquista va divisar Barcelona des d'allà dalt, va exclamar: «Però qui ha permitido esto?». Amb aquesta expressió, José Solchaga manifestava la seva incredulitat, però també el seu odi, sobre el fet de com era possible que aquella ciutat que estava als seus peus i que havien volgut aniquilar des de les tropes de Felip V fins a les bombes del general Espartero s'hagués pogut recuperar majestuosament en el temps i mostrar-se com una capital de projecció mundial, malgrat que en aquell moment portava ja un any massacrada per les bombes de l'aviació feixista. Aquest «però qui ha permitido esto?», jo no voldria que vostès pensessin que és un recurs retòric fàcil per guanyar-me ja d'entrada la simpatia d'un públic que sospito és majoritàriament independentista. No, en absolut. Aquesta frase de José Solchaga resumeix l'essència de la lluita que ha mantingut aquesta capital des del 1714 per tal de mantenir-se com a fidel cap i casal de Catalunya. I és que només cal fer una ullada a la nostra història per constatar com tots els governs espanyols, siguin del signe que siguin, la consigna d'aquests governs espanyols, siguin, repeteixo, el signe que siguin, la seva consigna justament ha estat no permetre que Barcelona pugui projectar-se al món amb tot el seu geni capitalí, amb tota la seva potència econòmica i cultural i, sobretot, amb tota la seva ànima catalana o amb tot el seu esperit català, com Joan Maragall ho descrivia meravellosament amb la seva Oda Nova a Barcelona. I és per això que ara que encarem unes eleccions per decidir qui seran aquells
que han de dirigir els destins de la ciutat en els importantíssims 4 anys que venen. És necessari fer veure als seus ciutadans que qui aspiri a governar Barcelona, abans de res, haurà d'entendre que fins que no assoleixi la ciutat la condició de capital d'estat, la seva lluita serà combatre les polítiques espanyoles adreçades a reduir-nos a una simple capital de província. I sense entendre això, sense entendre com i què pensen aquells que saben que capant Barcelona, capen Catalunya, l'única política municipal que es pot fer és la del vici. Però anem a l'actualitat més immediata i observem els diversos candidats a l'alcaldia en aquests moments ja coneguts i veurem que durant aquesta precampanya electoral totes les maniobres que han realitzat han anat fonamentalment en funció de com erosionar el partit rival. Perquè el consistori capitalí ve a ser poc més o menys com el gran trofeu per tancar, diguem-ne, el cercle de poder a la plaça de Sant Jaume, per uns, i per uns altres és poder conservar la fenomenal menjadora en què s'ha convertit l'Ajuntament de Barcelona per ells durant els darrers 30 anys. I és que encara és el moment que haguem d'escoltar una reflexió en profunditat sobre la personalitat, les necessitats o els objectius de Barcelona. I només escoltem tòpics tronats que condensen en frases com, que vostès les hauran sentit innumerables vegades, resoldre els problemes de la gent. Com si ells coneguessin tots i cadascun dels problemes que tenim cadascun de nosaltres. O també aquella frase que diu que faran una política de proximitat. Tot plegat, en definitiva, són expressions que no comprometen a res, buides de contingut i que ben enllat tant les podria pronunciar un comunista com un liberal. Aquests plantejaments simplistes, anomenem-los així, desprenen un aire tan escèptic que tant es podrien aplicar a Barcelona com a Katmandú, posem el cas. I sí, jo ja sé que avui en dia, per allò que en diem la globalització, molts dels problemes de les grans urbs del món són comuns entre totes elles. Però això no significa que haguem d'aplicar els mateixos patrons a tots els llocs o a totes les ciutats del món. Més que res, perquè d'aquesta manera el que s'acaba fent personal i de manual que no aconsegueix ni motivar ni emocionar a ningú. I la política, i no ho oblidem, està feta també, i molt, d'emocions. Això que sembla no entendre's gaire pels passadissos de la Casa Gran, sí que ho té en canvi ben present. L'escriptor Ivan Klima, l'escriptor txec Ivan Klima, que va ser un dels ideòlegs d'aquella fantàstica revolució de vellut txecoslovaca de l'any 1989, quan en el seu darrer llibre intitulat L'esperit de Praga, escriu unes paraules que avui val la pena reproduir textualment. Una ciutat és com una persona. Si no hi entaulem una relació genuïna, no deixa de ser un nom, una forma externa que de seguida se'ns fon a la memòria. Per crear aquesta relació, hem de ser capaços d'observar la ciutat i entendre'n la personalitat particular, el seu joc, l'esperit, la identitat, les circumstàncies de la vida i la seva evolució en l'espai i en el temps. Gairebé s'hauria de fer passar un examen a tots aquells que aspiren a tenir representativitat o responsabilitat política a l'Ajuntament de Barcelona per tal de saber si són conscients de que per poder començar a resoldre els problemes de la nostra ciutat han de començar a entendre-la
en els termes, precisament, que diu Ivan Primo. I així, ja que parlem d'aquestes coses, podem preguntar-nos si Barcelona ha tingut alcaldes que realment hagin estat a l'alçada del que representa aquest càrrec. Indiscutiblement que sí, n'ha tingut. Però personalment, i per no anar-nos en molt lluny en el temps, hi ha dos alcaldes de la nostra història contemporània que amb la seva acció de govern van demostrar saber interpretar la transcendència que representava el seu cap. Em refereixo a en Rius i Taulet i al doctor Bartomeu Robert. El primer, en Rius i Taulet, amb l'organització de l'Exposició Universal del 1888, va saber culminar de forma brillant el procés transformador d'una ciutat tancada, emmurallada, feia només 35 anys que s'havien enderrocat les antigues muralles, i provinciana, en una metròpoli de primera línia. I el diplomàtic i escriptor espanyol Pedro Schwartz ho va descriure d'una forma precisa quan diu: Catalunya deu a Rius i Taulet no solament l'exposició del 88, sinó l'europeïtzació de Barcelona. Sabia bé en Rius i Taulet copsar l'evolució en el temps de la capital i donar-li forma a través de l'arquitectura i de l'urbanisme. I es sentia tan imbuït del seu paper de màxim representant del cap i casal que quan viatjava a Madrid per negociar no ho feia com ara s'ha posat de moda fer en classe turista. No, al contrari, ell hi anava amb tot un seguici i un carruatge tan espaterrant que la gent de la Villa i Corte, quan passava, es preguntaven: i qui és aquest personatge tan important? Doncs l'alcalde de Barcelona. Segurament també per això, en Sagasta, que era el cap del govern espanyol d'aquell moment, no va tenir nassos de negar-li, en una de les moltes visites que li va fer, l'organització de l'Exposició Universal, que els espanyols en aquell moment veien com una cosa d'un altre planeta. Així, mentre ell va tornar de Madrid amb una exposició sota el braç, els que viatgen en classe turista tornen amb quatre corones. Però malgrat que la premsa barcelonina d'aquella època el va calumniar dient que era propietari d'una immensa fortuna gràcies als beneficis de la qual gràcies a aquesta fortuna els beneficis que li reportaven els plans d'urbanització, el cert és que va caldre que arribés la seva mort per veure com la seva família quedava pràcticament en la indigència. Ell havia promès morir sense tenir ni un sol pam de terreny municipal, ni un sol valor municipal, i ho va complir. El seu biògraf, parlant d'això, el seu biògraf Josep Tarí va escriure d'ell textualment que gastava la vida i els seus diners perquè l'alcaldia de Barcelona no tenia ni despeses de representació i ell era a tot arreu. Poden dir el mateix els darrers veïns socialistes de la ciutat. Si en Rius i Taulet representa l'ambició i l'audàcia necessàries quan calia situar Barcelona en l'epicentre de la modernitat continental, el doctor Bartomeu Robert simbolitza la regeneració, l'honestedat i la dignitat política. Quan Bartomeu Robert entra a l'Ajuntament, les pràctiques del caciquisme amb el cens electoral havien arribat a un extrem que fins i tot votaven els morts. I el primer que va fer el mateix dia de prendre possessió va ser cessar a tots els alcaldes de barri que eren els homes de confiança del caciquisme i així va depurar el cens electoral. Però el doctor Robert serà recordat i ha recordat especialment el famós tancament de caixes que va suposar la seva dimissió com a primera autoritat barcelonina
Com molts de vostès ja saben, aquest episodi és l'episodi on el govern de Madrid, després de perdre Cuba, va voler, en certa forma, compensar el que treia de l'excolònia caribenya amb uns nous impostos abusius sobre els comerciants barcelonins. I això va motivar una protesta popular dels botiguers de la ciutat, la qual va recolzar el doctor Robert, tot negant-se a autoritzar els agents executius a penetrar en el domicili dels actors i presentar la seva renúncia al càrrec. Els diaris de Madrid de l'època, que no canvien gaire els diaris d'aquella ciutat, el van catalogar com el alcalde faccioso. I els seus rivals més acèrrims de la ciutat no van tenir més remei que reconèixer-li que el que no era en Bartomeu Robert era, i cito també textualment, un alcalde servil. Si he volgut posar l'exemple d'aquests dos personatges és perquè vegem que hem tingut models d'alcaldes en qui emmirallar-nos i que van defensar les seves idees fins al final, l'un posant diners de la seva butxaca i l'altre dimitint abans que col·laborar en una injustícia comesa contra els seus conciutadans. I ja que parlem d'idees, anem a veure alguna de les idees que han portat a la pràctica, malauradament, alguns dels principals representants municipals dels darrers anys. Per fer-ho, i per fer-ho equitatiu, n'agafarem dos, ja que hem agafat dos alcaldes del passat, agafarem dos representants actuals del consistori barceloní. No em referiré als del PP, al del PP perquè per aquesta gent, de fet, com que tot comença i acaba amb la vida de la pàtria, deixeu-vos estar. Per a ells ja saben vostès que no hi ha vida més enllà de la unitat. Tampoc ara parlarem, el deixarem pel final, del candidat de Convergència, perquè com que és el favorit de les enquestes, el deixarem, repeteixo, per la part final d'aquesta exposició. I dels Iniciativa, jo tampoc avui els vull fer passar una mala estona a vostès. Per tant, els deixarem també. Parlarem, doncs, de socialistes i de republicans. I començarem per l'actual alcalde hereu, que passarà a la posteritat com l'artífex d'un dels casos més grans de malversació de cabals públics de la història de la ciutat. I no pensin que exagero, perquè m'estic referint al procés de la consulta de la Diagonal que va costar a les arques municipals 3,17 milions d'euros que van ser llançats a les escombraries. Més de 500 milions de les antigues pessetes. Xifra, perquè vostès es facin una idea, xifra que significa el 3% de la gestió dels serveis socials bàsics de l'Ajuntament de Barcelona, que l'any passat estaven pressupostats en 118 milions d'euros. Així, per un caprici de nen malcriat, s'han llançat 3,17 milions d'euros que haguessin pogut anar perfectament destinats, posem per cas, a reforçar els equipaments d'atenció de la gent gran, que tot s'ha de dir, s'ha incrementat el seu ús al darrer any un 34%, mentre que el pressupost només s'ha incrementat un 11%. Els deliris d'aquest alcalde han arribat a tal extrem que fa poc més d'un any la premsa ja va destapar que es gastava diàriament 863 euros en mantenir el seu blog personal a internet. Més de 300.000 euros l'any. I encara té la barra de dir que vol tornar a ser alcalde quan el que hauria d'estar és tancat a casa seva, per no dir en un altre lloc, allà a prop del carrer Vitens. Però anem a l'altre dirigent municipal que ens falta.
d'Esquerra Republicana de Catalunya. Recordem, però abans de res, que Jordi Portabella va governar el consistori barceloní durant anys amb dos fenòmens de la política com l'exalcalde Clos i l'antisistema Imma Maiol. Aquell govern serà recordat sobretot per la vergonya col·lectiva que va suposar pels barcelonins el Fòrum de les Cultures de l'any 2004. Doncs bé, el passat 26 de gener, el grup d'Esquerra Republicana va presentar en el ple de l'Ajuntament una proposta per traslladar l'elefanta Susi, no riguin, l'elefanta es diu Susi, jo el que vol que els hi digui. Home, jo ja que és de Barcelona l'elefanta li hagués posat un altre nom, Mercè, de la patrona, l'elefanta Mercè. Ja seria una elefanta, diguem-ne, doncs més il·lustrada, però miri, li han posat Susi, i tampoc ho criticaré perquè si no després diuen que els independentistes són uns inconformistes i que tot ho critiquem. Doncs la Susi. Doncs vam presentar una proposta per traslladar l'elefanta Susi del sol a un altre indret per millorar el seu estat de salut. Com si traslladar una elefanta fos com traslladar el sofà de casa. Suposo que deu, això deu suposar doncs, una certa incomoditat. Però bé, resulta, i diuen les males llengües de l'Ajuntament, que la Susi, l'elefanta, està depressiva. Jo no ho puc certificar, però em consta que les males llengües de l'Ajuntament diuen que l'elefanta està depressiva i per això la vol traslladar. És a dir, l'elefanta està trista. Què tindrà l'elefanta? Es pregunta el cap dels republicans a l'Ajuntament de Barcelona. I s'ho pregunta el mateix dia que es complien 72 anys de la caiguda d'aquesta ciutat a mans del general Franco i del general Solchaga, que deia que qui ha permitit esto. Mentre es preocupen de l'elefanta, aquell dia al ple de l'Ajuntament de Barcelona no va haver ni una paraula per la caiguda d'aquesta ciutat. I encara hi ha qui pensa que es pot fer una llista electoral independentista i de regeneració democràtica amb un personatge així? Veient, doncs, com actuen els nostres dirigents municipals, no ha d'estranyar-nos que l'única política que es faci des del consistori sigui la de jugar amb un pressupost. És que després de passar per les mans d'autèntics irresponsables que porten el nom d'Areu, de Clos, de Maiol o de Portabella, Barcelona s'ha convertit a ulls de l'opinió pública internacional, i d'això en tenim totes les proves que vostès vulguin, simplement en una Spanish City, on venir per el sol, anar de festa i, permetin-me que ho digui, deixar-ho tot fet un fàstic. I on queda llavors la determinació, el coratge i la intel·ligència per superar els veritables obstacles de la ciutat? I obstacles que comencen, per exemple, amb unes infraestructures que ens recorden dia sí i dia també que el que som és una capital colonial. I si no, mirin com entre l'any 1985 i l'any 2005 a la ciutat de Madrid s'han construït, al voltant de la ciutat de Madrid, s'han construït 600 nous quilòmetres d'autovies lliures de viatge. Mentre a Barcelona, en el mateix període de temps, se n'han construït 20. Sense parlar d'aquest calvari col·lectiu que són les rodalies de Renfe, on l'increment de la demanda a l'àrea de Barcelona des de l'any 1992 ha estat del 80%, mentre el servei només s'ha incrementat entre un 2 i un 5%. Aquest dematí mateix, crec que hi ha hagut una altra variant que ha suposat que 2.000 persones quedessin atrapades. Això sí,
mantenint catenàries de l'època de la Segona República. I això va reconèixer el secretari d'Estat d'Infraestructures, el senyor Víctor Morlán. Jo suposo que això de mantenir les catenàries de la Segona República deu ser per allò de l'aplicació de la llei de la memòria històrica. I així. Però bé, evidentment, l'Estat espanyol, ja sabent que aplica una política colonial en aquesta matèria, però quan la gestió d'aquestes infraestructures, ni que sigui una mica, cau en mans dels responsables municipals, ens podem trobar amb autèntiques barrabassades, com és el cas del túnel del TGV pel centre de Barcelona. Un túnel absolutament inútil, havent-hi com hi haurà dues estacions, la de Sagrera i la de Sants. Un túnel que no justifica ni la despesa, és el traçat més car de tots els possibles, ni el perill que suposa per a la ciutat. Un túnel que posa en perill tant monuments emblemàtics com la Sagrada Família o la Pedrera, fins a milers d'habitatges del barri de l'Eixample barceloní. I això ho han advertit per activa i per passiva des dels tècnics de la UNESCO fins al director d'obres de la Sagrada Família, el venerable arquitecte Jordi Bonet, o prestigiosos geòlegs com Oriol Riu. I cap, absolutament cap, dels partits polítics amb representació al consistori barceloní ha actuat amb la contundència necessària per aturar aquesta, i la podem anomenar així, bogeria. Aquesta frivolitat malaltissa que acompanya l'acció de govern a l'Ajuntament es trasllada naturalment també al paisatge urbà i humà de la capital. Barcelona s'ha convertit en una ciutat bruta, despersonalitzada i cada dia més espanyolitzada. Les polítiques municipals d'aquests anys han fet que els barcelonins ni ens reconeguem dins a la ciutat. I hem passat de ser una ciutat amb turistes, i escolti'm, de turistes sempre n'hi ha hagut. Ja vam començar a venir amb aquella exposició universal que va muntar en Rius i Taulet. Ha passat de ser una ciutat amb turistes a una ciutat de hiperturistes. I és que per manca d'idees substancioses i per manca de valentia d'encarar-se amb el govern espanyol, que deixem-nos d'orques, és qui té els pactos, per tal de tenir recursos suficients per fer una política de creixement econòmic fiable i moderna, s'han limitat a fer el més simple, bàsic i primari, deixar créixer el turisme de forma anàrquica. Aquest desgavell municipal només li ha calgut que es potenciés Barcelona com a capital europea o mundial, ja no ho sé, dels antisistemes, o voler fer des del propi Ajuntament de Barcelona monuments als gais i a les lesbianes davant del temple de la Sagrada Família. I els barcelonins, quan veiem això, ja no sabem on tenim ni la mà dreta ni la mà esquerra quan mirem la nostra capital. Davant, doncs, d'aquest desconcert, cal que ens preguntem quina ha de ser l'evolució de Barcelona en l'espai i en el temps. I hem de dir que ha de ser una ciutat on el seu ajuntament, l'any 1908, va discutir un primer pressupost de cultura, quan la majoria de ciutats europees ni pensaven en aquestes coses. Hem passat d'això a ser, i em remeto a les informacions de la premsa internacional, a ser el prostíbul d'Europa. I jo em pregunto si el nostre repte col·lectiu com a ciutat ha de ser anar rebent turistes de tota mena fins a rebentar. Anem, però, per pas i pensem que el nostre repte col·lectiu va íntimament lligat
al destí de Catalunya. Aquesta ciutat és qui va catalitzar la construcció de la nació catalana. Es va erigir en el seu capí casal i va ser el nucli constituent de la nació que l'envolta. Ho va fer antigament i de forma primera com a plaça fortificada i després com a frontissa entre la Catalunya vella i la Catalunya nova. I també ho va fer com a lloc central de comerç i d'intercanvi cultural de tota la nació. La veritat és que sense ella, sense la nostra Barcelona, sense aquesta ciutat, crec no equivocar-me si dic que probablement Catalunya no existiria. I és que mai podem entendre l'una sense l'altra. Almenys des del 1714, Barcelona ha anat creixent a batzegades, donat naturalment la seva condició de capital conquerida. Tots, fixem-nos que tots els nostres projectes capitalins de modernització mai han estat projectes d'estat, com ha estat el cas de París, de Londres, de Lisboa o de Madrid. I és que mai s'ha volgut que Barcelona representés la força simbòlica de l'estat al qual està sotmesa. La capitalitat i la projecció internacional del nostre cap i casal es deu, i això els confesso que és el que més, almenys a mi, més m'admira, es deu a les iniciatives de la seva pròpia gent que han anat salvant totes les traves que volien imposar-nos un aire provincial. I això sí, sempre vigilat, ja fos des del castell de Montjuïc o des de l'antiga i enderrocada Ciutadella. I avui, definitivament, hem de dir que Barcelona ha donat tot el que podia donar com a segona capital o segona ciutat espanyola. Està exhausta en tots els sentits. La seva vocació sempre ha sigut la de capital de l'estat català, però avui això els hi dic que és una necessitat vital. I és tan urgent i tan ineludible fer de Barcelona la capital del proper estat català que fins i tot aquells que d'una o una altra forma han col·laborat en el desgovern de la ciutat dels darrers anys no tenen més remei que reconèixer. Aquest, per exemple, és el cas del que va ser regidor de Cultura entre el 99 i el 2006 i avui flamant conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'exsocialista Ferran Mascarell. L'any 2007, en Mascarell, suposo que quan encara confiava en ser candidat socialista a l'Ajuntament, va publicar un llibre que porta per títol Barcelona i la modernitat, on, en un moment determinat del llibre, no té més remei que sentenciar el seu rei. Els problemes actuals de la ciutat no són el resultat de l'autosatisfacció banal pel que s'ha fet en el passat immediat. Ans al contrari, són la conseqüència de la barreja entre problemes crònics i recents. Entre els crònics, allò de sempre. A Barcelona li cal estar. Entre els nous, aquest és el més greu. Com a mínim, en Mascarell ha teoritzat sobre la capital i ha arribat a una conclusió clara i concisa, que suposo que per això no és candidat al Partit Socialista, clar. Però ara en Mascarell ha canviat de banda, cosa respectable, i s'ha situat en el partit que probablement guanyarà les eleccions municipals a Barcelona. I per això, ara també, convé saber si el seu ara company i candidat de Convergència, en Xavier Trias, pensa el mateix i està disposat a defensar-ho allà on calgui. Perquè si es presenta com a candidat per resoldre els problemes de la ciutat, ignorarà el més greu i crònic, com diu precisament el seu company ara, Ferran Mascarell. Si surt elegit,
El doctor Trias serà un alcalde servil, a diferència d'un altre doctor que hem citat abans, com era el cas del doctor Robert? Jo personalment sospito que la seva estratègia anirà a remolc dels interessos de l'altra banda de la plaça de Sant Jaume. I per anar acabant, hem de dir que en els greus moments que viu Barcelona i Catalunya, aquí no hi caben les polítiques servils. I evidentment no farem demà mateix, o no farem demà mateix a la nostra capital, de la nit al dia, no farem la capital d'un estat català independent. Ara bé, les properes eleccions municipals han de servir, això sí, per començar a finiquitar les polítiques municipals de volar de gallinàcia que tenen com a màxima aspiració fer de Barcelona la segona ciutat espanyola. I això, finiquitar aquestes polítiques, només es pot fer a través d'una candidatura independentista amb la qual ja estic disposat a col·laborar, però això sí, sense cap vincle en cap dels responsables polítics d'aquest malson en què s'ha convertit el govern de Barcelona els darrers anys. Una candidatura integrada per uns barcelonins i per unes barcelonines que tinguin present que és també a través de la nostra capital com podrem projectar internacionalment la voluntat d'un estat català independent i accelerar el procés de la seva creació que permetrà la regeneració nacional de Catalunya i un futur de progrés tant econòmic com anímic per a tots els catalans i per a tots els barcelonins. Moltes gràcies. Entenc el concepte de germà, Santiago. Francesc et diu, medita cada dia, Santiago, quan davallis cap al fòrum, sóc un home nou, aspiro al consolat, és Catalunya. Amb tots vostès, doncs, els deixo amb les paraules de Santiago. Moltes gràcies, Francesc Castany, per aquestes amables i encoratjadores paraules i moltes gràcies a aquesta venerable sala i a aquesta venerable casa de l'Ateneu Barcelonès per acollir aquesta conferència d'avui i moltes gràcies a tots vostès per assistir. Senyores, senyors, el 26 de gener del 1939, quan va caure la ciutat de Barcelona, les forces de l'anomenada cinquena brigada de Navarra, comandades pel general José Solchaga, pare d'aquell ministre socialista en Felipe González i personatge també d'infausta memòria pels catalans, van arribar a Vallvidrera per fer la seva entrada a la ciutat. I es veu que quan aquell criminal franquista va divisar Barcelona des d'allà dalt, va exclamar: ¿Pero quién ha permitido esto? En aquesta expressió, José Solchaga manifestava la seva incredulitat, però també el seu odi, sobre el fet de com era possible que... Quan se'm va oferir l'oportunitat de presentar l'acte d'avui a l'Ateneu Barcelonès, els he de confessar que la sensació d'estar davant d'un moment determinant en la projecció política de Santiago Escot era com a mínim una realitat constatable. Fa molts anys que Santiago Escot i jo mateix, Francesc Castany, ens movem en una mateixa línia de servei patriòtic per tal de col·laborar a portar Catalunya a tota la nació catalana a la seva independència. És per això que puc parlar amb coneixement de causa sobre la persona i la trajectòria de Santiago Escot. El nostre conferenciant d'avui respon a un patriotisme d'arrel sòlida, profunda, intel·lectual i de caràcter insubornable. Ell trenca completament el judici caracterial que ens feia Josep Pla quan deia: és molt difícil de donar una idea massa esquemàtica del català.
És un home de marca i de frontera, pressionat a quatre vents, fatalment dubitatiu, ressentit, insatisfet, masoquista. En fi, home de sortir al pas dient que la seva Constitució és contradictòria i complexa. Allà on l'Ínclit empordanès i veu en el català un home de marca i frontera, es pot i contraposa el fet de sentir-se senyor de si mateix i amo de les claus de casa seva. Les ventades de les que ens parlen pla les atempera amb la seva dialèctica. Del dubte dels esllanguits en fa confiança en la victòria i la malaltissa insatisfacció de l'esclau la converteix en sana fructificació de l'esperit català. La seva trajectòria política va començar fa més de 20 anys al costat del professor Carles Muñoz Espinal i actualment és el president executiu de l'Associació Patriòtica Catalunya Acció, de la qual jo mateix tinc l'honor de ser-ne conseller. Des d'aquells incipients anys 90 de finals del segle XX fins nascut al segle XXI en el que ens trobem ara, Escot ha portat una lluita infatigable al servei de Catalunya. No ha estat un camí de roses per a res, però aquesta llarga mili a en Santiago Escot li ha comportat poder mostrar públicament un irrefutable punt de serveis i ha tastat el dur camí del binomi de la política i de la fidelitat al país deparen a un català. Sap de quina pasta estan fets els nostres connacionals, però més important encara és que té apamat el nostre nom i sap picar fort allà per on s'escarrarà més l'imperio. I si cal, fa xiular les orelles al Borbó en una mascleta de dignitat catalana instants abans d'aquella final de Copa a l'estadi de Mestalla. Avui, a l'àgora del nostre Ateneu, Santiago Escot ens ve a parlar d'una de les seves passions més fondes, el cap i casal de Catalunya, Barcelona. Que ningú s'erri en el joc de les jerarquies passionals perquè, per Escot, Barcelona és indissoluble de Catalunya i Catalunya és indissoluble de Barcelona. Però digues són les seves mostres de pregona estima i defensa de la nostra. Se'ns presenta tocant més de peus a terra que mai i sabent amb determinació cap a on ha d'anar aquesta nau nostra, que és Catalunya. Avui el proper port electoral són les municipals de Barcelona, el far de Catalunya. I Santiago Escot és aquí per desgranar-nos-en el vital paper de la nostra capital en el procés de la independència de Catalunya. Abans, però, que prengui la paraula, vull fer-li el recordatori de la dedicatòria que li vaig fer al regalar-li, ara fa uns 2 anys, una edició moderna al català, escrit a la nostra llengua, del manual per a unes eleccions que va escriure Tuli Ciceró, és a dir, personatge de segles A, amb motiu de la campanya electoral al Senat del seu germà Martuli Ciceró. Deia així, apreciat Santiago, aquest manual per a unes eleccions és una lliçó de com funciona el sistema electoral democràtic, però també són les bases per guanyar unes eleccions. Amb totes les diferències temporals que hi vulguem posar, està clar que som fills de Roma i ho seguirem sent, crec que per molt de temps. Tuli Ciceró era un spin doctor de la seva època i un sociòleg polític de primera línia. Els seus consells queden lapidàriament gravats al discurs de Tuli Ciceró amb la toga de candidat, senzillament brillant. Santiago, espero que siguis l'homo novus de la propera contesa i si Tuli recordava el seu germà que medita cada dia que davalles cap al fòrum, sóc un home nou, aspira al consolat, és Roma, jo, el teu germà de capital nacional, des del seu encertat i més que mai reivindicable a hores d'ara, opuscle de l'any 1991 contra el senatisme polític amb un eloqüent subtítol que deia Guia per a saber a qui no s'ha de votar com a alcalde de Barcelona, on s'encarava a l'espanyolisme Murri i la Pasqual Maragall, fins al seu assaig introspectiu de com s'ha de comportar un conseller de Barcelona intitulat Joan Fiveller Model de Caràcter, de l'any 2004, més recent que aquí, sense oblidar el bon estol d'articles on ha denunciat polítiques municipals errònies i lesives als interessos dels barcelonins. Com tampoc puc deixar de citar, els seus 3 discursos en plena plaça Sant Jaume a primers de l'any 1993, damunt un tamboret i megàfon en mà, les seves úniques armes, denunciant el saqueig impositiu de l'Ajuntament de Barcelona, llavors governat per en Maragall, i cridant a un nou tancament de caixes, com el que inspirà un dels seus models d'alcalde, el doctor Bartomeu Robert.
Aquelles diatribes han estat d'efectes retardats perquè avui dia, fins i tot, Pasqual Maragall ha acabat per acceptar, en certa manera, les tesis que en Santiago Escot va proposar en aquells instants. En uns moments on el país vuit ànsies de llibertat, però on la boira dels indecisos i dels capats és més densa que mai, fomentada per capitans de cap atordit, cor corromput, puny feble i peus encadenats a fer el vint d'esquenes, la figura de Santiago Escot